Ara anem a afrontar més canvis a la conducta de les persones derivades de la pandèmia que estem encara ara patint. I és per això que donem pas a la intervenció del professor Roger Canals, antropòleg, professor del Departament d'Antropologia Social de la Universitat de Barcelona, que ens ofereix les reflexions que ha titulat Alteritat, identitat i imatge en temps de pandèmia. Hola, molt bona tarda des de Barcelona a tothom. En primer lloc, voldria donar les gràcies per aquesta invitació i dir-vos també que, òbviament, m'hagués agradat molt ser a Menorca avui amb tots vosaltres, un lloc on he estat molts cops, on hi tinc molts amics i amigues, on hi tinc una relació d'afecte molt especial i on espero tornar molt aviat per poder-hi fer també projectes. Ara m'he de contentar en ser una imatge davant vostra i no a ser-hi en persona, però bé, és la situació que tenim. Jo intentaré compartir un PowerPoint que he preparat per explicar-vos algunes reflexions al voltant del tema de les relacions socials i de les imatges en aquest context de pandèmia. A mi em sembla que, bé, més que una conferència tancada, jo el que tinc ganes és de compartir, com deia, unes quantes idees, uns temes que estan en curs, perquè aquesta pandèmia també ha estat la pandèmia de les imatges. És a dir, ha estat probablement la primera vegada que una pandèmia d'aquestes característiques comportava un replantejament del rol de les imatges com a agents de mediació social. Hi ha hagut una profusió de signes visuals que ara comentaré al voltant d'aquesta pandèmia, tant per allò positiu, campanyes de sensibilització, campanyes d'alerta, com també per allò negatiu. Vivim en l'època de les fake news, vivim en l'època de l'anomenada postimatge, vivim en l'època de l'anomenada postveritat. Per tant, aquí sembla clar que la gestió d'un esdeveniment d'aquestes conseqüències ha implicat, però jo crec que no s'hi ha reflectit prou o reflexionat prou, també una gestió de les seves imatges. I podem pensar que en el futur la gestió de les pandèmies implicarà també una gestió de les seves imatges. I aquesta gestió de les seves imatges no es pot deixar en mans únicament de canals de televisió a vegades poc rigorosos o d'un règim a internet en certa mesura incontrolable o de l'espai encara més incontrolable, perquè també són els drets dels usuaris de les xarxes socials, sinó que des de les institucions, els treballadors públics, els investigadors, els centres de recerca, jo penso que hem de també no només donar reflexions al voltant de la imatge, sinó, i aquesta serà l'última part de la meva intervenció, posar en marxa programes d'això que s'ha dit alfabetisme visual. L'alfabetisme visual és essencialment la capacitat crítica de discernir les imatges, d'avaluar de manera personal i crítica la confiabilitat que ens desperta i també de relacionar unes imatges amb altres, establint el que nosaltres anomenem xarxes icòniques o sistemes d'imatges, del qual parlaré tot seguit. Ara intento compartir la pantalla. Si us plau, confirmeu-me que es veu bé. Sí. Sí, es veu perfecte. Val. Jo entenc que... Fes pantalla completa, ja està, perfecte. Val. Jo entenc que ara esteu veient tota la pantalla i no veieu res del meu ordinador. Tampoc tinc secrets, soc una persona. Però vaja, així és millor. El títol l'he titulat Alteritat, identitat i imatge en temps de pandèmia. Aquí veieu precisament unes quantes persones damunt de l'herba en què justament hi ha unes imatges d'uns cercles que els indiquen on han de ser, i aquesta també és una de les idees que jo diré. Les imatges no només representen el món, sinó que transformen el món tot representant-lo. I aquesta és una idea que hem de tenir molt alerta i que ha estat cabdal en aquest context de pandèmia. Bé, l'antropologia, com sabeu, estudia essencialment les relacions socials i les seves mediacions i adopta una perspectiva transcultural i comparativa. Analitzem des de l'antropologia
com les persones es relacionen entre si i amb els altres, com simbolitzen aquestes relacions, també quins règims de normativitat regeixen aquestes relacions, i ho fem comparant diferents contextos socials, històrics i culturals. L'antropologia és una disciplina crítica, pretén relativitzar els universals i alhora trobar allò que hi ha de comú entre diferents cultures. Poso uns quants exemples. La família és universal, sí, però no arreu la família es constitueix i es concep de la mateixa manera. De la mateixa manera podem dir que la malaltia és universal, però no arreu s'entén per malaltia el mateix sentit. Podríem dir el mateix de les imatges. Arreu hi ha imatges, però no arreu les imatges són concebudes i utilitzades de la mateixa manera. Per tant, en parlar també de les imatges, dels usos de les imatges i dels efectes de les imatges, és molt important adoptar aquesta perspectiva des de sota, per dir-ho d'alguna manera, fer un treball de camp directe i veure com la gent es relaciona amb les imatges. Per exemple, entre la gent jove, de la qual es parlava fa un moment, per d'aquesta manera també poder anticipar usos malentesos i conseqüències que poden tenir les imatges en casos especialment greus, com el cas de la pandèmia. L'antropologia visual, que és una de les disciplines en les que jo treballo, és una branca de l'antropologia social i cultural que estudia essencialment dos aspectes. D'una banda, la dimensió cultural de les imatges, adoptant una perspectiva relacional, i després que utilitza els dispositius audiovisuals per fer investigació social i després per difondre de manera pública aquesta investigació. I aquest és un aspecte que a mi em sembla també molt important de recalcar, ara que estem aquí en un institut d'estudis. Tothom fa imatges, la gent jove fa imatges, però sovint ho fem d'una manera potser irreflexiva, acrítica, sense ser conscients o reflexionar prou bé sobre què és una imatge i quins són els seus possibles efectes. Jo voldria compartir algunes reflexions, com deia, sobre pandèmia i imatges. Són unes reflexions que giraran al voltant dels següents temes. El primer, el tema de l'alteritat i el cos social. L'antropologia estudia el que s'anomena les relacions d'alteritat, és a dir, com nosaltres establim la diferència entre un nosaltres i un els altres. I com entre aquest nosaltres i aquests els altres hi ha tota una gradació que nosaltres anomenem les relacions d'alteritat. Jo el que defensaré és que en gran part les imatges en aquesta pandèmia han tingut un rol important en redefinir aquestes relacions d'alteritat. Després parlaré del tema dels règims de visibilitat i de la qüestió de la mediació visual que estem experienciant malauradament ara mateix perquè jo us apareixo en tant que imatge. I després, i això també és una cosa que ha comentat el ponent abans de la meva intervenció, del tema del futur i de la incertesa, perquè el futur també jugarà en gran part en les seves imatges. Jo el que us proposo és allò que en antropologia visual, i no voldria ser massa tècnic ni fer aquí una classe, s'anomena una perspectiva relacional i postrepresentativa de la imatge. Dit molt breument, què significaria una perspectiva relacional? Bé, la perspectiva relacional, que és la que adopta l'antropologia, posa l'accent en el fet que no només les imatges són, diguéssim, còpies, traces, representacions d'esdeveniments i de coses, sinó que nosaltres ens relacionem amb i a través de les imatges. Dit d'una altra forma, que les imatges són motors de creació de relacions socials i de reconfiguració de relacions socials. Les hem d'estudiar com a agents socials, com a actants, com diria Bruno Latour. Tenen això que en anglès es diu una agency, és a dir, una intencionalitat. Hem d'entendre que nosaltres ens estem relacionant constantment amb les imatges i de manera molt diferent. Per exemple, si anem al metge i ens fa un diagnòstic a través de la imatge, ens estem relacionant amb aquesta imatge d'una manera, que és diferent de la relació que tenim amb una imatge quan estem jugant un videojoc. És diferent també la relació que establim amb una imatge, que és, per exemple, la imatge d'un GPS quan ens diu de girar a l'esquerra, o que pot ser diferent de la imatge que pot tenir una persona que, per exemple, consumeix pornografia a través d'internet. En tots els casos, són relacions amb les imatges, com també són relacions amb les imatges quan mirem les fotografies d'una persona estimada, però aquestes relacions tenen unes conseqüències, uns sentits i unes conseqüències diferents. Per tant, no podem parlar d'imatges en general, sinó de manera situada i des d'una perspectiva relacional.
Què significa una idea postrepresentativa o performativa de les imatges? Implica dir que les imatges no només són còpies d'allò real, entre cometes, sobretot les fotogràfiques, no són representacions. A vegades es diu les imatges reflecteixen el món, mala metàfora, les imatges no reflecteixen el món, les imatges conformen el món tot representant-lo, incideixen en el devenir de les coses. Per això deia, la gestió d'una pandèmia ha de passar també per la gestió de les seves imatges, perquè les imatges no només són un reflex de les coses, sinó que fan que les coses es modifiquin a partir de la seva acció en tant que agents socials. La meva idea és que la pandèmia ha evidenciat les potencialitats i les limitacions de les imatges, tant des del punt de vista relacional com performatiu. Deixeu-me posar un parell d'exemples. Aquí tenim, per exemple, una imatge. Totes aquestes imatges les he agafat d'internet i he posat a sota la font d'on les he obtingudes. Aquest és un exemple del caràcter relacional de les imatges. No fem ja fotografies, sobretot les imatges digitals, ja no fem fotografies únicament com abans, d'una manera una mica ritualitzada per immortalitzar certs moments, i aquestes imatges eventualment eren difoses en l'espai, sobretot domèstic, en els cercles més íntims, sinó que ara ja fem les imatges per comunicar-les, per enviar-les. És a dir, en certa forma, en les xarxes socials, amb el WhatsApp, amb totes aquestes coses, la distribució de les imatges i la circulació de les imatges ha adquirit un paper gairebé, diguéssim, primordial a únicament la qüestió de la representació. La imatge digital, aquesta imatge desbocada que circula de les xarxes, que passa dels diaris, dels informatius, als telèfons, que és modificada, aquesta imatge nòmada, aquesta imatge en moviment, és una imatge clarament relacionada. Fem fotografies per relacionar-nos amb els altres. I aquest és un exemple d'una festa aquí a Barcelona d'aquest dissabte a la nit, quan es va aixecar el toc de queda, a les 12 de la matinada, en què justament van sortir dirigents polítics i van dir estem molt preocupats per el que poden fer aquestes imatges. I aquesta frase vaig trobar que, no sé per què ens esforcem tant a explicar les coses quan després ho diuen tan clarament. El que poden fer aquestes imatges. I aquí aquest fer és interessant perquè mostra el que us deia. Això no només és una imatge que evidencia un fet social, sinó que en pot generar d'altres per al seu propi efecte de demostració. Per tant, les imatges, de nou, actuen com a catalitzadors, com a agents socials. Recupero l'índex, perquè ja veig que estic, si no arribaré tard, recupero l'índex que us ensenyava. El tema de l'alteritat. Recordeu aquelles imatges inicials que vam veure de Wuhan des d'un dron, en què allò apareixia com un territori completament estrany i separat de nosaltres mateixos. Eren exactament el que nosaltres anomeníem imatges de l'alteritat. Eren també les altres imatges. Es va dir que això havia aparegut en un mercat, que venia dels pangolins o de gent que menjava ratpenats. És a dir, apareixia totalment com unes imatges de l'alteritat. Inclús s'hi va abocar una certa reserva d'exotisme que des d'Occident encara teníem, tot i que potser no volíem confessar. El que passa és que aquelles imatges van acabar sent també les nostres imatges. I aquells carrers buits que veiem van acabar sent també els nostres carrers buits. Per tant, al cap i a la fi, el que vam veure és que les imatges acabaven mostrant una mena de continuïtat planetària i gairebé podríem dir una mena de posició gairebé ecumènica, en què tots, d'una manera o altra, participàvem d'aquesta pandèmia, encara que, evidentment, de maneres molt diferents, en funció de la classe social, en funció també del gènere, en funció de diferents qüestions. La pandèmia va mostrar que aquells cossos de les imatges eren també els nostres cossos. La pandèmia va evidenciar un element clau de l'antropologia que jo he explorat en un article que ha sortit publicat, que és que el cos social és un cos orgànic, al temps que el cos orgànic té una dimensió social. Quan dic que el cos social és un cos orgànic, el que vull dir és que en contra d'una visió atomística i individualista del cos, que entenem que el nostre cos físic és nostre i el cos social és una cosa metafòrica, la comunitat, en efecte, i el nostre orgànicament, diguéssim,
físicament el nostre cos individual està lligat als altres. De tal forma que, evidentment, només hi ha salut individual si pot haver salut col·lectiva. Al mateix temps deia que el nostre cos està socialment i culturalment construït. Un cop la pandèmia instal·lada a casa nostra, un cop aquestes imatges altres eren ja les nostres imatges també, vam veure com la pandèmia inaugurava això que nosaltres anomenem un nou règim de visibilitat. Què significa un nou règim de visibilitat? El concepte de règim de visibilitat apunta cap a la idea de que tota societat o tota cultura determina allò que és visible i allò que no és visible. I determina també, si es pot dir així, un cert règim sancionador o punitiu o normatiu, més o menys explícit, més o menys consuetudinari, en relació a la mostració i a l'ocultació de certs aspectes de la seva vida social. Durant la pandèmia, aquest règim de visibilitat s'ha vist modificat. Hem vist coses que anteriorment no havíem vist i alhora hem demanat accés a certes coses que ens romanien tancades. Per exemple, i aquí no vull... Vaja, són coses sabudes. Hem vist fotografies d'hospitals saturats, hem vist fotografies de gent malalta. Ha estat una pandèmia hiperrepresentada. Avui dia, dins de l'antropologia i dins de les imatges, hi ha un debat molt viu en relació al tema del consentiment, el tema de l'anonimització, el tema del dret d'imatge. Hem vist aquestes imatges, però hem de reflexionar també quins són els seus usos, per què serveixen, com afavoreixen una societat. No només hem vist imatges de gent malalta, de gent treballant, sinó fetes per fotoperiodistes, sinó que també professionals de la salut han compartit imatges fetes per si mateixos i de si mateixos, la qual cosa era, diguéssim, una cosa completament inèdita, que circulessin per les xarxes fotografies fetes, selfies fets pels propis professionals sanitaris, o almenys per alguns d'ells, d'acord? Per tant, això obria això que jo anomeno, o que han anomenat, no és pas un concepte meu, un règim de visibilitat. Evidentment, per exemple, això és la plaça Catalunya de Barcelona, ja ho haureu reconegut, envaïda per als seus legítims propietaris, que són els coloms. Evidentment, també hem vist unes imatges de les nostres ciutats buides, imatges estranyes, imatges paradoxals, perquè ens donaven una sensació entre llunyania i proximitat. És a dir, com si aquests llocs que són nostres apareguessin de nou com a llocs altres. D'acord? I moltes altres coses. Hem aparegut nosaltres en tant que imatges, hem fet fotografies dels nostres espais íntims, hem obert un règim de visibilitat de l'espai domèstic, ara aquí esteu veient l'espai on jo treballo, amb totes les dificultats que això suposa, però també amb tots els interrogants que desperta en termes de com vestir-se, els nous rituals que s'han dut a terme i que això demanaria d'una conferència específica en termes de pandèmia. Però també, per exemple, hi ha tota la visibilització, i aquí en aquesta taula hi ha gent que treballa en l'àmbit de la ciència i que ho explicarà molt millor que jo, és tota la visibilització de les imatges dites científiques, aquestes imatges del virus, que tothom té al cap. Han aparegut sobre això també una quantitat enorme d'acudits visuals, de memes, de coses d'aquestes, però també ha estat un virus altament visibilitzat, que ha esdevingut una icona, en el sentit literal. Icona vol dir imatge, en grec, però icona també vol dir, en el nostre parlar, una imatge paradigmàtica, una imatge exemplar, de cop i volta, així com, per exemple, l'ecografia va modificar els règims de visibilitat de tot el procés de gestació i naixement dels infants, i que això s'ha estudiat en antropologia visual, que l'aparició de l'infant com a imatge ja a partir dels 3 mesos de vida juga un paper molt important en l'atribució de la noció de persona a aquest infant. També nosaltres hem atribuït una subjectivitat, una identitat, una agència a aquest virus, concretitzant-lo en una forma visible a partir del moment en què apareix com a imatge. I hem pres aquestes imatges com una espècie d'evidència visual quan els científics i les científiques insisteixen en que aquestes imatges també passen per un procés de creació, de mediació i de disseny.
I al mateix temps se'ns han mostrat moltes imatges que tenen aquest rol d'advertència, que tenen aquest rol d'avís. Per tant, hem estat envoltat de tota una sèrie d'imatges que, per exemple, jo trobo que a sota de tot... Tinc encara 3 o 4 minuts, oi que sí? No. T'has menjat els 20. He arribat? Doncs ara acabo. Hi ha aquests cercles. Acabo ara mateix. Bé, totes aquestes imatges estan emparentades entre si, fent això que nosaltres anomenem un sistema d'imatges. I això és molt interessant perquè, com deia, dins d'aquest nou sistema d'imatges nosaltres hi prenem part en tant que imatges, ens hem hagut de presentar com a imatges, i hem experimentat això que nosaltres anomenem la paradoxa de la mediació. I la paradoxa de la mediació és aquesta idea de que tota mediació, com la mediació visual, és paradoxal en el sentit, per exemple, que deia Sartre, que deia que tota imatge és la presència d'una absència. Hi ha una sensació de frustració amb aquestes mediacions, de ser-hi i no ser-hi, que ha portat també, probablement, i enllaço amb la primera de les conferències, uns problemes també cognitius i sobre els quals no sabem encara si aquestes imatges ens fan sentir més a prop o per aquesta paradoxa de la mediació ens fan sentir més lluny dels altres. Com serà el futur? No ho sabem. Hi ha moltes imatges que se'ns proposen del futur. Per aquestes imatges que se'ns proposen del futur, nosaltres podem proposar també unes contraimatges de com volem que sigui aquest futur. El que jo penso que és molt important, i ara així voldria acabar, és insistir en aquesta importància del que jo anomeno l'alfabetisme visual, aquesta capacitat de discernir, de crítica a les imatges per saber si podem confiar-hi o no, i això és més important que mai avui dia, en l'època dels fakes, en l'època de la incertesa i en l'època de la desconfiança visual. Moltes gràcies. Moltes gràcies al professor Canals.